Et dono la benvinguda a un nou vídeo de la secció Com es diu en català. I avui vull dedicar-lo a les parts del cos, perquè n'hi ha algunes que no tenim clar com es diuen correctament en català i fem servir barbarismes. Així que a partir d'ara intentarem corregir-los. Comencem l'exercici? Som-hi! Per cert, tindràs 3 segons per pensar cada paraula, d'acord? Número 1. Com es diu empeine en català? Em refereixo a la part superior del peu o de la sabata també. I ja saps que empeine és un barbarisme. Et dono 3 segons per pensar-ho. Ja ho tens? Empeine es diu en realitat empenya. Per exemple, en comptes de dir m'he fet mal a l'empeine amb la pilota, direm m'he fet mal a l'empenya amb la pilota. Molt bé, número 2. Com es diu cadera en català? Este barbarisme és típic. Es diu cadera en castellà, però i en català? Ho saps? Tens 3 segons per pensar-ho. Es diu maluc. L'has encertat. No diríem l'han d'operar de la cadera, sinó l'han d'operar del maluc, d'acord? No sé si el feies este. Continuem amb el número 3. Com es diu muñeca en català? No una nina de joguet, sinó la part del braç. Et dono 3 segons. En comptes de muñeca hem de dir canell. M'hauré d'embenar el canell. I compte, no digues canella ni canyella perquè és una altra cosa. Continuem. Número 4. Com es diu ingle en català? Per exemple, amb els bolquers se li han escaldat les ingles. Parlo de la part del cos en què s'ajunta cada cuixa amb el ventre. En castellà diem ingle, però en català no. Tens 3 segons per pensar-ho. Ja ho tens? Diem engonal, no ingle. Per tant, seria amb els bolquers se li han escaldat els engonals. I fixa't que dic els engonals, en masculí, perquè en català és masculí, a diferència del castellà. La ingle, però, l'engonal apostrofat masculí. I aquí acaba el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, no t'oblides de tocar el botonet de m'agrada. Et deixaré altres vídeos com este a la llista de reproducció de barbarismes que trobaràs aquí al canal Parlem d'Escriure en Català. Fins al pròxim vídeo!